Són tot amics i companys. Que no bàsquet! Soy Meredith. Soy Justin. Un saludo. Crono. Crono bàsquet. Crono bàsquet. You want me to say it? No. Crono bàsquet. Okay, ready? Soy Meredith. Soy Justin. Un saludo. Crono bàsquet. Perquè és molt divertit. Sí, perquè volem ser campiones. Levanta ràpida. Vale, venga. Ei, Crono Bàsquet. Vols saber com treballa el meu col·legi? Anem... Com era? La dècima o... Sí, sí. Por ahí, igual saps. Hola, sóc Pedro Llompart, jugador del Meridiano Alicante, i vull mandar una salutació i desitjar el millor a Crono Esport. Crono Bàsquet. Crono Bàsquet. Grabando. ¿Vale? Sí, espérate. Espérate. Ey, que me mola, que tengo que trabajar con esto. Ey, Crono Bàsquet, venga conmigo.